Viladecans ja fa temps està sent un centre de referència per la implantació de moltes empreses que estan venint a la nostra ciutat, amb moltes empreses innovadores i el creixement també que estan tenint les mateixes empreses de la ciutat, la transformació que estan fent amb la seva manera de produir, amb les seves xarxes comercials, amb tota la col·laboració que s'està generant amb aquest territori, també entre nosaltres, amb els ajuntaments. I l'Indi és l'aparador, és l'element que fa que Viladecans durant uns dies sigui referència precisament d'aquesta capacitat d'innovació. Una ciutat és un àmbit on tothom interactua, tothom es coneix, on poden sortir projectes híbrids, i Viladecans està liderant en aquest aspecte. Està liderant amb una consciència i amb una voluntat d'innovació i d'indústria des de fa molts anys. I es va anticipar els temps. Fa anys no parlàvem tant d'indústria, ara sabem que la indústria és molt important, especialment després de la pandèmia. Per tant, enhorabona, jo crec que ho està fent molt bé. L'Indi és la jornada d'indústria i innovació de referència no només a Catalunya sinó a Espanya, i el que estem fent ara el govern és portar a terme totes les estratègies que s'han parlat en el decurs d'aquestes 6 edicions de l'Indi, o sigui que moltes de les coses que es parlen de política industrial, de política de pimes, d'anar a projectes de massa crítica, de dotar de recursos la política industrial, és el que estem fent actualment. Una empresa como la nuestra, que hace inversión de impacto social, es un poco punta de flecha en inversiones que apoyan proyectos de innovación social, encuentra aquí como un paraguas y también un colchón en el que descansar, viendo que hay muchas más como nosotros y viendo proyectos de ejecución real. Y eventos como este, apoyados con muchos hombros, son los que hacen de masa madre para que el pan sea gigante y global, que es lo que necesitamos. Nos da mucha visibilidad al final y otras empresas que tengan una idea un poco diferente del futuro de la que tenemos al día de hoy, es decir, movernos hacia unas nuevas tecnologías, biotecnologías para ofrecer nuevas soluciones a clientes, a ayuntamiento, a B2B, a varios tipos de actores del medio ambiente.